Hola, bona tarda. Nosaltres som l'equip de direcció de Vilassar de Mar, com ha dit el Cristian, i us venim a explicar una mica la nostra experiència amb la cinquena onada, que ens va enganxar tots quan veníem d'una primavera del 2021 que estava sent tranquil·la, que ens estava donant a tots la sensació de que teníem la situació ja bastant encaminada amb tota la vacunació, molt en marxa, amb població més fràgil i més gran i més vulnerable, amb les residències també més encaminades, estava tot com molt controlat. I mica en mica l'ambulatori nosaltres havíem intentat tornar a reprendre tota aquella tasca de primària que havíem hagut de deixar oblidada. El nostre ambulatori és un ambulatori, el nostre equip són dos pobles, és el poble de Vilassar de Mar i el poble de Cabrera de Mar, que és un voltant d'unes 25.000 persones, amb la peculiaritat que és un poble de platja del Maresme Central i que a l'estiu veu la seva població incrementada per tots els estiuejants que venen a la zona. Llavors, amb aquest panorama, nosaltres estàvem recuperant tant a la part de pediatria, el control del nen sa, no només centrant-nos en els petits lactants i en els nounats, que era el que no havíem deixat de fer en cap moment, però ara ampliàvem ja una mica la nostra oferta a totes les edats. Les infermeres havien reprès el que és el control del pacient crònic a domicili, del programa DOM, les tasques d'infermeria dins de la consulta, la consulta del pacient més crònic, no només l'atenció aguda. Els metges havíem reprès la consulta d'ecografies, la consulta de seguiment del pacient crònic, sense deixar de banda l'atenció al pacient agut, que aquesta s'havia disminuït molt, fins i tot ens havia permès tornar a reprendre de 2 a 3 els espais de formació i de compartir coneixements, fent petites reunions, no amb l'antiga aula de formació que teníem, que era la gran, que ara la tenim per pacient Covid, però ens reuníem en petits grups i començàvem a fer coses. També teníem, com no, la tasca de vacunació, que ens havia fet que tot el personal d'infermeria es volqués no només en la vacunació que es feia al centre, sinó amb el suport d'un punt de vacunació central que estava ubicat al poble, i això també ens agafava molta feina del dia a dia. Doncs amb aquest panorama de certa calma i de falsa tranquil·litat que estàvem tots, es van començar a sentir al maig els primers casos de la variant Delta que arribava a Catalunya. I amb això acaba el curs escolar. Els escolars que ja portaven un curs, portaven un any i mig de pandèmia dura i amb ganes de relaxar una mica les mesures, acaben els cursos i els nostres joves, mentre nosaltres estem recuperant aquesta normalitat, acaben i se'n van a les illes, com podeu veure en aquest vídeo, a celebrar els finals de curs, i a les Balears s'acumulen tot aquest gruix de joves que tenien ganes de celebrar l'acabament del curs escolar, el començament de l'estiu, la revella, les vacances i una mica relaxar-nos tots, que tots teníem ganes. I amb aquestes, a Vilassar, se'ns va ajuntar que amb aquestes ganes de relaxar-nos que teníem tots, a més, ens comença la Festa Major, que nosaltres és la Festa Major de Sant Joan, i se'ns ajunten tots els actes de la Festa Major amb les revelles en diferents punts, i les revelles familiars i de grups d'amics, i tot això ens explota durant el cap de setmana del 24 al 29 de juny. El dia 23 marxem de l'ambulatori tots relaxats, amb un poromig d'unes 20-25 visites al triatge respiratori i unes 40 al triatge d'urgències, tots els metges i les infermeres fent la seva tasca del dia a dia. Marxem el dimecres al vespre tots a casa així, amb ganes de descansar 4 dies i tots pensant en el nostre estiu per poder desconnectar. I durant aquell cap de setmana, el dissabte, tot i que jo no tinc res a veure amb el programa d'atenció continuada, amb el PAC que hi ha a Vilassar, com que els companys que hi treballen són membres de l'equip, em van trucar i van indicar-me la cua, no sabem què ha passat, venen com amb autobusos, venen directament de l'aeroport, que es troben malament, tots són joves, venen amb les maletes i van veure com passàvem d'un dimecres vespre a un dilluns al dematí, d'un positiu 2, 3, 4 a la setmana, a un promig d'uns 250. I això va ser com ens vam aixecar el dilluns 28 del dematí, amb l'impacte amb tot l'equip, que ara la Roser, la meva companya, us acaba de comentar. Bé, doncs el dia 28 al matí arribem al centre i, veient la gran demanda d'assistència que hi ha, ens veiem obligats a reorganitzar les agendes, a desprogramar visites, s'implica tot el personal administratiu, tots ens hi posem a fer les reprogramacions. Recuperem les agendes que teníem en temps amb la pandèmia i tornem a treballar en clau d'equip.
De fet, vull dir, teníem moltes coses al carrer, la gent de 4CW baixa havia triplicat les seves demandes. I amb tot això, doncs, el dia 3 de juliol arribem a tenir un risc de rebrot de 4.536 punts. I això ens va portar, malauradament, a ser famosos a les xarxes socials, no per el que volguéssim, sinó perquè ens vam convertir en el segon municipi amb més positius per taxa cada 100.000 habitants, després de Sitges. Molt lluny de del que havíem sigut sempre de Barcelona, i això ens va fer com donar el top trending del que començava a fer aquesta cinquena onada, que no ens esperàvem ningú, perquè pensàvem només en el relax de l'estiu. I amb això també ens van fer famosos i va recórrer i va arribar tan lluny que ens van trucar des de Telenotícies i vam ser portada d'aquell Telenotícies de migdia i vespre. En les últimes 24 hores, 5.000 nous casos de Covid a Catalunya. Aquesta onada està disparada. De fet, l'última setmana s'han registrat més positius amb antígens des que recullen dades. El mateix conseller Argimon ha dit avui que si no fos per les vacunes estaríem tots tancats a casa. Però de moment Salut descarta frenar la desescalada. El primer embat el paren, com sempre, els centres d'atenció primària que han de diagnosticar Covid, vacunar i seguir atenent, lògicament, la resta de visites que resten a veure amb el virus. I això que encara no ha arribat l'impacte de les festes de la Revetlla. Iacma Monterde, un exemple del que diem, del que viuen alguns caps, el tenim a Vilassar de Mar. On ets? Sí, aquí en aquest cap ens expliquen que l'augment de casos ha estat exponencial. Ens diuen que han passat de tenir uns 3-4 positius per setmana a detectar-ne 250 en la darrera setmana, des de després de Sant Joan fins aquest divendres. En aquesta última setmana s'han arribat a triplicar els pacients amb simptomatologia Covid que arriben aquí al CAP i això ha obligat a duplicar el nombre de professionals que tenen aquestes persones. El que els fa patir aquí és que si això va més, si la cosa va més, doncs hagin de començar a desprogramar visites d'altres malalties, de pacients crònics, de malalties no Covid. De moment aquí no ho han hagut de fer encara, però sí que ens explicaven aquest matí des d'alguns caps de Barcelona que ells sí que han hagut de començar a desprogramar les visites no Covid. Aquí la majoria de pacients que arriben aquí amb simptomatologia són de perfil gent jove i persones de les franges que encara no podien, que encara no havien pogut accedir a la vacunació. Per això els professionals d'aquí de l'atenció primària el que fan és una crida que tothom demani cita el més aviat possible per vacunar-se i també apel·len a la responsabilitat de tothom. El cop l'aguantarem i el pacient de sospita Covid serà atès i serà diagnosticat i intentarem fer tot el seguiment tant d'ell com dels seus contactes estrets amb els circuits que ja han establert. Però, evidentment, hi haurà altres activitats que hauran de quedar ajornades, les que no siguin urgències, doncs per quan l'equip pugui estar una mica més lliure d'aquesta tensió. Entre tot aquest canvi de dinàmica de feina que pensàvem que no hauríem de tornar a fer, vam rebre l'ordre de tornar a començar a intensificar la vacunació, ara mateix amb una franja d'edat per sota dels 29, que per nosaltres era una franja molt important perquè ja feia temps que vèiem que potser eren els que més socialment es desplaçaven i es movien, menys respectaven les distàncies socials i a vegades, moltes vegades, menys protegien la via aèria. I com no teníem prou, a més, suposo que per prevenir-nos i frenar aquests contagis, vam començar a rebre les primeres notícies que per poder-te desplaçar i viatjar necessitaves una PCR o necessitaves un certificat vacunal adaptat a la teva situació amb antecedent patològic de Covid o haver superat aquesta situació. Què ens va passar? Que molts usuaris no tenien les eines digitals per poder obtenir aquest certificat i ja s'acudien a veure'ns perquè els hi féssim, o inclús molts d'ells que per la fase de mitigació amb la que ens vam veure en cinquena onada van ser diagnosticats amb un test antigen ràpid i aquests usuaris no en tenien accés a aquest certificat i això ens, pues, ens situava una situació una miqueta més de conflicte d'interessos que dificultava el dia a dia. I aquest és el gràfic que tantes vegades hem vist, que mai ens haguéssim arribat a esperar que amb una cinquena onada haguéssim arribat tan alt, i la peculiaritat que ens ha fet el nostre municipi és que el que va arribar a la resta de les comarques, que va arribar cap a mitjans de juliol, nosaltres ho vam començar a viure el 23 de juny,
amb la negació o falta de credibilitat de lo que estava passant del que ens estava passant a nosaltres, que això es transportés a tota la població. Bueno, vam fer l'avançadilla d'algú que ningú pensava i que nosaltres ho estàvem vivint en primera part i no, ni nosaltres mateixos ens ho creiem. I com a frase de lliçó, bueno, com han dit els meus companys, el canvi és l'única constant que hi ha, com diu Heràclit, i a la fase d'adaptar-nos a que quan ja pensem que ho hem vist tot, arriba un nou protocol, un nou algoritme i una nova manera de fer que ens fa sortir de la dinàmica habitual.